La nova rotonda d'accés a Parc Sagunt per la carretera CV309 ja està finalitzada i oberta al trànsit rodat. En aquesta infraestructura, que millora tant l'accessibilitat com la seguretat del polígon i els seus voltants, s'han invertit per part de la Generalitat Valenciana més d'un 1.700.000 euros. L'alcalde de Sagunt, Darío Moreno, ha visitat este matí la rotonda acompanyat pel conseller de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat, Arcadi Espanya, i altres alts càrrecs de la Generalitat, així com diversos edils de l'equip de govern municipal. Aquesta rodona es fa entenent també l'impacte que tot aquest moviment econòmic i industrial té per a la nostra ciutat. Volem un desenvolupament econòmic però que siga sostenible i que no generi un impacte negatiu. I en aquest camí podem explicar també aquesta rodona, que era una reclamació de les empreses precisament per a intentar tindre una solució de mobilitat. Esta nova infraestructura possibilitarà un estalvi de fins a 1.600 quilòmetres a l'any per als vehicles pesats que solen circular per la zona, la qual cosa es tradueix en una reducció d'emissions de més de 800.000 tones de diòxid de carboni a l'any. A més, millora la connectivitat i incrementa la competitivitat de les empreses que estan presents en el polígon, així com de les quals s'instal·laran en un futur i al mateix temps augmenta la seguretat viària de les persones que acudeixin a treballar a la zona. Una actuació que acompassa el creixement de Parc Sagunt en el creixement de les infraestructures i ho fem de la mà de l'Ajuntament, que ha col·laborat molt en que esta infraestructura sigui una realitat i ens anem entre tots adaptant. La prioritat, saben, en aquest moment de crisi econòmica, reactivar l'economia i la Generalitat i l'Ajuntament de Sagunt tenen que treballar junts per a ficar-se-ho fàcil a les empreses perquè se reactiven i continuen generant llocs d'ocupació.